L'equip de govern de la Pobla de Vallbona ha despenjat dos plaques commemoratives ubicades a la Casa Gran i el Centre Social del municipi. El motiu és que feien referència a Alfonso Rus, expresident de la Diputació de València, qui està en aquests moments sent investigat per la seva presumpta participació en casos de corrupció, i a Rafael Blasco, ja condemnat a 6 anys de presó per malversar fons públics destinats a la cooperació internacional. L'alcalde del municipi, Josep Isaac García, ha explicat que el de avui era un acte al que estaven convidats tots els partits polítics locals. El nostre parer és que, siguent gestors d'edificis públics, no podem permetre que en aquests edificis figuren, en aquest cas, plaques en les que se dona un honor o un reconeixement a la gestió que han fet persones que, de fet, s'ha demostrat en un cas en condena i en l'altre en una investigació, que tant la policia com la fiscalia no obrin una investigació a persones que no tenen res que veure en la corrupció, i si després són condenats o no, el temps se ho dirà, però no podem rebre honors, i per això entenem que hi ha que retirar la presència o no de cada un, tindrà que donar explicacions ells. És molt lleig que una cosa tan simbòlica i tan important es quede sense aquest pronunciament, que hauria d'existir absolutament de tots, hauria de ser un pronunciament unànim. Sí que em consta que per escrit han deixat algo de constància, és la primera volta, i és de reconèixer que ho han fet, i està bé que ho facin, però també estaria molt bé que ho feren en públic. Hi ha dos tràmits importants que són simbòlics avui en dia. Un és el que tu me comentes, que és el de la llei de memòria històrica, una llei que pense que és de meitat o de finals del 2007, i que en l'anterior etapa de govern no poguérem ficar en marxa perquè apareguem més tard, i que avui en dia hem ficat en marxa perquè en aquest poble mai s'havia atès a aquesta llei. O sigui, quan diuen que tot el món ha de complir les lleis que no ens agraden també les hem de complir. I en aquest cas la llei de memòria històrica és molt clara. L'expedient està obert, està en marxa, i s'està fent el llistat, la documentació, per entregar-la en el Ministeri oportú, en el que n'hi ha que donar compte de quins són els 7 o 8 o 10 carrers. La idea és recuperar els carrers, els topònims antics, allà on hi haven, documentar per què se canvia el nom, i si n'hi ha algun símbol més, també abordar la solució de que no se faci homenatge a una època que va ser molt conflictiva, se va fer molt de mal a moltíssima gent, i damunt n'hi hagué una repressió molt clara i n'hi ha que condenar-ho també sense paliatius. I l'altre tema important, que també aprofite l'ocasió per a comentar-ho, és que també n'hi ha una llei que ve del 2007 i que el govern abans de les eleccions autonòmiques en les Corts va ratificar la seva modificació, que és respecte al símbol, un símbol dels més importants del poble, que és l'escut de la Pobla de Vallbona, i també diu que n'hi ha que modificar-lo, en aquesta llei diu que n'hi ha que modificar-lo tots els escuts del País Valencià, de les províncies de Castelló, Alacant i València, que són les atribucions que té la Generalitat Valenciana, i tenen que estar conforme a aquesta llei, i en aquest cas la gran modificació passa per la corona, simplement.